Se n'anem ara ja mateix en directe als llocs on el temporal està provocant més problemes. I comencem per Barracas, on desenes de camions, com els contàvem, han quedat atrapats esta nit i on ha sigut necessària la intervenció de la Unitat Militar d'Emergències. Allí està Carme Bor. Carme, quina és la situació ara mateix? Bé, molt bon dia. L'última hora és que l'autovia 23, l'autovia Mudéjar, ja està oberta al trànsit, encara que s'ha de circular amb molta precaució. Hem de recordar que aquesta autovia ha estat 12 hores tallada i que ha deixat bloquejats, completament sepultats, a desenes i desenes de camions. Pujant cap ací el port del Ragudo, ho hem vist completament esguitat de camions parats als dos costats de la via. El que continua també a aquestes hores, i ja duen molt de temps, és el treball dels militars de la Unitat Militar d'Emergències. Com veuen, en aquests moments estan ja retirant efectius, perquè han estat així hores i hores treballant, han vingut de Saragossa i de València. En total, vora 200 efectius dels militars de la Unitat d'Emergències, també de la Guàrdia Civil i de Protecció Civil, que han intentat posar ordre enmig d'este caos que ha deixat esta nevada, que, com veuen, supera el mig metre la neu. I també hem de dir que han estat treballant així vora 35 vehicles alhora, moltíssimes màquines llevant neu. Ara veuran el que ha sigut la crònica d'unes hores completament d'odissea així a Barracas i que han convertit esta població de l'Alt Palància en una espècie d'estat de guerra. Passen uns minuts de les 6 del matí quan gravem els primers atrapats de la A23. Estem al polígon de la Esperanza, de Segorbe. La Guàrdia Civil ha desviat fins ací un centenar de camions. Salía de València para dirigirme a Zaragoza. Y anoche a las 8:30 de la tarde nos cortaron y ya nos dijeron que ya nos dirían algo, pero no nos han dicho nada. Y aquí estamos esperando a que nos digan algo. Llevamos calefactor, llevo también la nevera y todo eso, quan surja alguna cosa d'estar. Els turismes continuen amb cadenes fins a Viver. A partir d'ací, l'autovia Mudéjar ja és una trampa enmig del blanc. Les màquines llevaneu no descansen ni un segon. Almenys un metro de nieve en el puerto y no se puede circular ni con cadenas todavía. A les 8 pugem el port del Ragudo i trobem una cua d'una vintena de camions atrapats a la vora de la carretera. Comprovem que la nevada és de les que deixen empremta i que realment en alguns llocs s'ha acumulat més d'un metre de neu. El cel encara amenaça i entre els atrapats també hi ha algun turisme. Andrés és un dels camioners que ha passat ací la nit. Ara lleva com pot la neu acumulada davall del seu camió. La Cruz Roja nos ha traído un vaso de leche con colacao a las 2 de la mañana. Quan arribem a Barracas trobem quasi un campament militar. Un centenar d'efectius de la Unitat Militar d'Emergències treballen a destall amb la pala a la mà per a desfer aquestes muntanyes de neu. Ho fan en col·laboració amb la Creu Roja i la Guàrdia Civil. Hi ha vora un centenar de vehicles bloquejats, entre camions i turismes, i cal traure'ls d'esta trampa que els ha sepultat. L'operatiu de l'UME el formen batallons de València i Saragossa, amb l'ajuda de 35 vehicles, entre erugues, llevaneus, totterrenys, ambulàncies i servicis de comunicació i logística. A les 10 del matí, l'esforç ha començat a tindre recompensa i s'ha obert l'autovia cap a Terol. A hores d'ara ja es pot circular en els dos sentits, però amb molta precaució. I d'això parlem de carreteres. Tornem a la comarca de l'Alt Palància. Com els explicàvem en començar este Notícies Nou, a l'autovia Mudéjar ha sigut una nit terrible per a desenes de camioners que s'han quedat allí atrapats. Allà està Carme Bort. Hola, Carme, quina és la situació ara? Molt bon dia. Sí, la situació és que l'autovia 23, és autovia Mudéjar, ja està oberta al trànsit, encara que s'ha de circular amb moltíssima precaució. Recordem que ha estat tallada al voltant de 12 hores i que ha deixat bloquejats i literalment sepultats en la neu a desenes i desenes de camions. Nosaltres pujant cap ací, cap al migdia, encara hem vist molts vehicles bloquejats a les dues vores del port del Ragudo. La situació ha sigut així tan i tan caòtica que s'ha fet necessària l'ajuda de l'exèrcit. Més de 100 efectius de la Unitat Militar d'Emergències de Saragossa i de València han estat treballant així pala en mà per intentar obrir vies d'accés en una nevada que acumula gruixos de més d'un metre. En aquests moments encara estan treballant els militars, com veuen així encara tenim un vehicle, però ja s'estan retirant. Destacable també i molt important i molt necessària per a les persones, desenes de persones que han quedat així bloquejades, l'ajuda de la Creu Roja i de la Guàrdia Civil. La veritat és que així ha sigut una nit d'autèntic caos i una autèntica odissea. Pel que fa a la situació meteorològica, sí que hem de dir-los que ara torna a començar a nevar, està endavant amb molta força al llarg del tot el matí i que si vostès han de transitar per la A23 per aquesta autovia a Mudéjar, s'han d'informar primer perquè encara que es pot accedir, insistim, ací a Barracas, d'ací cap amunt a tota la província de Terol, la carretera està pràcticament intransitable.
Tant l'A23 en el tram del Ragudo com la zona de descans de Barraques s'han convertit en una trampa de neu per a més d'un centenar de camions i turismes. Han passat la nit totalment bloquejats sense poder circular ni en sentit Terol ni cap a València, però no han estat sols. La Cruz Roja nos ha traído un vaso de leche con colacao a las 2 de la mañana. Un a un i a palades els membres de la UME, la Unitat Militar d'Emergències, han començat a alliberar-los. Més de 100 efectius dels batallons de València i Saragossa, amb l'ajuda d'erugues, han pres part en l'operatiu. En primer lugar, en el despeje de la vía de comunicación, de la vía, en este caso de la autovía, para poder llegar hasta los puntos donde se encontraban los vehículos paralizados. Y en segundo lugar, el esfuerzo principal lo hemos dedicado en poner esos vehículos en circulación para ir despejando la carretera. Així, a la Creu Roja de Segorbe s'ha instal·lat el lloc de comandament avançat de tot este operatiu. Des d'ací s'ha coordinat el treball de les 130 persones que durant tota la nit i part del matí han estat alliberant els camions que havien quedat atrapats per la neu a la 23. A la carretera, les màquines llevaneu han treballat per a deixar-la transitable. Passades les 10 del matí s'ha començat a obrir el pas, però en un primer moment només als turismes. Después de todo el trabajo realizado, pues solamente quedan 20 camiones aproximadamente que están bloqueados en la carretera y, bueno, poco a poco con la unidad militar de emergencia los van a ir remolcando ya para darle salida. Lo demás está circulando con normalidad. Per a facilitar el treball dels més de 200 efectius, els diferents cossos que han intervingut en l'operatiu, la 23 ha estat tallada durant més de 12 hores i desenes de camions han passat la nit en este polígon de Segorbe, el de l'Esperanza. Este matí, al bar, tots els camioners esperaven notícies. Jo puja para Cabilbao tots els dies, un dia sí, dia no, en congelat. Lo que pasa que això, que ahir ja mos tallaren i ja no podem passar. Afortunadament, gràcies a tots els treballs realitzats i una millora de l'horatge, ja es poden incorporar a la ruta, però han de circular amb molta precaució, ja que a la província de Terol també hi ha complicacions a l'altura de Calamotxa.